Bon dia, dissabte de sol, dissabte de calor, perquè de fet en aquests moments de les illes superam, com a mínim arribam als 24-25 graus, i de fet a l'interior de Mallorca els termòmetres ja s'enfilen entre els 27 i fins i tot en alguns casos 29 graus en aquests moments. Això passa, per exemple, a Sa Pobla o també a Llubí. Repassam fotografies d'aquestes darreres hores amb una imatge d'ahir cap vespre a la badia de Palma, en aquest estat del cel quedava ahir cap vespre. Avui de matí a Fornells també hi havia aquestes pinzellades de nuvolats alts. Ens comentaven que encara fa una miqueta d'oratge. També hem de parlar d'avui de matí, a la sortida de sol a Palma, una nit que ha estat càlida, podríem dir, també sortida de sol des d'Inca, des de vora de Sant Bordils, ja pràcticament sense cap nuvolada, també des de Sencelles, ja aquest cel ben blau, igual que a Manacor, al fons, a l'horitzó, algunes pinzellades de nuvolats alts, i ja fotografies també d'aquest final de primavera, podríem dir, amb aquests camps ja segats i també embalats. Fotografia, en aquest cas, marítima, Cala Bona, també bona temperatura en aquests moments, igual que també a Cala Sant Vicenç, la mà ben plana a Cala Sant Vicenç. De fet, tenim una altra fotografia aquí, se pot veure ben bé com estava la situació marítima en el municipi de Pollença. A Solla, també, mirant cap al Penyàs del Migdia, podem veure qualque petita nuvolada. De fet, han intentat créixer aquests núvols, però sense gaire èxit. Això sí, els podíem veure des de molts indrets, sobretot de l'interior de Mallorca. Bé, i el temps en directe, anirem a dos punts de contacte. Primer de tot, anirem cap a la banda de les Pitiuses, cap a la zona de Sant Rafel, un cel ben blau, 24 graus, el vent és de llevetge. Avui cap vespre, Eivissa i Formentera podrien tenir cops de vent moderat, de força 3, força 4. I a Menorca també hem de parlar d'un ambient assolellat i també de bona temperatura a Mó. En aquests moments, 25 graus, el vent és de ponent, ja veus, cel ben blau. Pel que fa a les temperatures, temperatures mínimes que han quedat altes, perquè de fet avui entre 16-17 graus a la majoria d'indrets. De les illets destaca, per exemple, Ferreries, aquesta mínima de 18 graus, 16 a Sant Joan de la Britja, també un dels llocs més freds de les illes. Ja veus que avui la mínima quedava bastant alta, igual que també a Palma, 16 graus de mínima, 15 a Moró, 13 a Campos, 15 a Santanyí, també, per exemple, a Ciutadella, 16 de mínima, un poc més alta a Mó. I les imatges del satèl·lit Meteosat d'avui de matí, ja que ens parlen d'aquesta bonança, d'aquest anticicló ben situat aquí a damunt les illes, perquè de fet pràcticament no s'han vist nuvolades a cap punt de l'arxipèlag, només aquestes pinzellades de núvols alts que se podien veure a les fotografies d'avui de matí, però ja que s'han fet cap dins la mà, en teoria en aquest moment no hi ha cap nuvolada i sí que han d'apreciar aquest front, que de fet ja comença a entrar per la península. Parlem ja de la previsió per les pròximes hores amb el mapa isobàric anticicló, que de fet estarà situat damunt les illes avui, demà i bona part de la setmana que ve. Temps tranquil, perquè de fet les borrasques que s'ubiquen molt cap al nord se situen cap a la banda de l'Atlàntic i de moment aquí no entraran. Sí que aquest front els pròxims dies el que farà és que aquí tinguem a temperatures realment altes, sobretot a la península, parlarem de molta calor, però aquí també, en vista dimecres, dijous, divendres, podrien ser normalment càlids, en termòmetres, per damunt d'aquests 30 graus. Bé, de moment, repassem el temps d'avui cap vespre, tranquil·litat, només destacar una mica de vent que podria fer cap a Eivissa, Formentera, que seran cops moderats a la resta, parlaríem de vent de solar que fluix, algunes pinzellades de nuvolats a les temperatures, com comentava, a l'alça. Per demà, a Eivissa i Formentera, bastant de sol, només en tot cas a primera hora del matí, qualque pinzellada de nuvolat alt, també qualque petita boira a l'interior d'Eivissa, un dia demà tranquil a les Pitiuses, vent en conjunt que serà de llevetge, bastant fluix, encara amb redals de moró, però a les zones demà entorn dels 50 centímetres. A Mallorca, un dia també de calor, el matí de prest, qualque banc de boira testimonial, però després parlarem sobretot de
elevades temperatures. I és que, de fet, 27, 28, 29 graus a tot aquest sector interior de l'illa, amb vent demà encara de component sud, en conjunt bastant fluix, temperatures les mínimes que podrien baixar lleugerament respecte avui i les màximes sense gaires canvis. El dematí podrien tenir algunes ennigolades altes que entrenyinin el cel de bona part de Mallorca, s'aniran desfent a mitjan dematí, quedarà un cel blau, però sí que en aquestes hores, a les hores centrals del dia, sobretot interior i nord de Mallorca, podrien créixer algunes ennigolades. Avui ho comentàvem, intentaven créixer, però demà sí que seria un poc més, creixerien amb un poquet més de força, sobretot interior i nord de Mallorca. A Menorca, un temps també dominat per algunes pinzellades d'ennigolats alts al dematí, més sol al capvespre, sempre que ningú el deixaran passar el sol, i temperatures màximes demà en torn d'aquests 25 graus, vent que serà sobretot de migjorn, situació marítima bastant tranquil·la. En definitiva, amb aquest anticicló, la situació marítima que va millorant demà, ja trobarem moltes àrees de marejol. El dematí de prest encara podrien tenir ones en torn dels 50 centímetres, preferentment cap al sud de les illes, també a Eivissa i Formentera, però el vent demà no passarà de força 2-3 i majoritàriament serà de llebeig i també de migjorn. I la banda previsió pels pròxims dies, tranquil·litat, bona part de la setmana, dilluns amb algunes ennigolades altes, res destacable, la temperatura encara no canviaria, per tant, parlaríem novament de calor, però aquesta calor encara s'incrementaria en vista de dimarts, dimecres, i la punta per ja ser que seria divendres, seria el dia més càlid. Podríem arribar als 34-35 graus en conjunt. Ja a partir de dimarts podríem arribar als 30 i dimecres en torn dels 32-33 graus. Per tant, setmana bastant càlida la que ens espera. Res més, que vagi bé. Adeu.